veritat. I és aquí. L'àrbit on ha de parlar és en el camp, realment. Bueno, jo crec que l'important és la formació a nivell esportiva, física, però també és cert que hi ha una part que és competitiva, perquè si no, no hi hauria competicions. Jo crec que hi ha uns límits, i aquests límits mai es poden passar. Un és sobreposar un gol, un resultat, a un comportament d'un club. A vegades, aquesta frase, vamos a ganar por lo civil o lo criminal, no, això no. Això no. Perdona, però aquí no podem passar. No podem passar aquests límits. Nosaltres competim perquè estem entrant durant la setmana, però hi ha altres valors, ¿vale?, que s'han de respectar. I en el moment que no es respecti, aquí s'ha de fer un paró, per suposat. Però està claríssim. Vull dir, l'esport va lligat amb uns valors, i aquests valors no els podem oblidar. O sigui, si jo oblido que l'esport ens ha de servir com a nivell individual, ¿vale?, com a superació de l'individu, com companyerisme, he parlat molt del respecte, he parlat molt de la tolerància. Si no es respecta això, no val de res la competició, no val per res. Perquè llavors el que estem fent és carregar-nos el futbol base o l'esport base, ja sigui futbol, ja sigui qualsevol altre esport. Això és el fonamental. Bueno, el primer, que arbitri amb il·lusió, ¿vale?, que això és dur, però que no perdi mai la il·lusió si li agrada, i que intenti gaudir de la seva tasca. I amb el temps això li donarà i li recompensarà a nivell intern com a persona, i recompensarà segur. Llavors, el que ha de fer és gaudir en el camp, intentar fer les coses bé i que disfruti. I que s'exigeixi, per suposat.